necessita una explicació. Quina explicació es pot donar del silenci? Si el silenci no existeix, si el silenci no es pot explicar, si el silenci realment no és res, què es pot dir, per tant, del silenci o del silenci de Déu? En quina retòrica es pot configurar una ideologia del silenci? Com es pot argumentar la presència de Déu o el silenci si la seva realitat és silenci i només silenci? De quina manera, per tant, es pot sentir l'acció si tot el que ell dona, el silenci, és silenci? Com es pot parlar d'amor amb tant de silenci? Qui ha viscut l'amor amb silenci? Com es pot viure en aquesta ideologia del silenci? Com es pot inventar tota aquesta realitat poètica del silenci? Tot aquest simbolisme del silenci, si els éssers i el món no estan fets pel silenci? Estan fetes les pedres de silenci? Existeix el silenci en el cor d'un animal? Com es pot justificar el silenci? El silenci de Déu o el silenci del silenci, si no és amb la seva absència o la seva indiferència? Aleshores, és Déu un passota?